A mi sí que hi ha un moment de tot el programa que m'ha marcat molt, i és una obra, un quadre que tenia un forat, una bala, suposo que de la Guerra Civil, i quan es va restaurar aquesta obra van decidir l'equip de restauradors que el forat no l'arreglarien, no el taparien, perquè formava part de l'obra i de la història d'aquest quadre. I en el meu cas, jo, dins de totes les coses que em van passar, em van haver de fer una traqueotomia i tinc un forat que em havia tancat, però mai, des de llavors, m'havia posat res que se'm veiés el forat, perquè no m'agradava. I des d'aquell dia vaig pensar, és que aquest forat també forma part de la meva història. Doncs em poso el que vulgui i ja està, i si se'n veu, perquè forma part de mi. Doncs el Cor del Museu és un exemple més de com els museus estan plantejant la seva missió pública, la seva funció social, cap a camins que potser no són obvis, però que tenen tot el sentit. En aquest cas és l'àmbit de la salut, però entès la salut com un apoderament de la persona i com entendre com l'art, les col·leccions, la pròpia institució, poden incorporar-se a la caixa d'eines de la que les persones tenim per gestionar els reptes del dia a dia. En aquest cas, és uns problemes cardíacs, uns problemes de superació, que més enllà de la intuïció de que això ens pot funcionar, la gràcia d'aquestes intervencions són que estan avaluades, que estan fetes en coproducció amb l'Hospital Clínic de Barcelona, per tant que tenen els màxims estàndards de rigor i de robustesa metodològica per tal d'arribar a conclusions. Aquesta conclusió de que la cultura és necessària, de que els museus són necessaris, no és només una declaració, sinó que la podem sustentar amb fets. Tenim posada la mirada en què no només ens adrecem i tenim una relació amb els pacients des d'aquesta vessant clínica, sinó que també és molt important la vessant emocional i relacional. Per això, des de l'hospital, des de la direcció i des de l'àrea de responsabilitat social, tenim el programa d'Arts en Salut. I també perquè simbolitza això, el renaixement d'un moment difícil, fosc, poder veure la llum i poder donar-te l'oportunitat de créixer i de canviar. Les diferents disciplines artístiques i l'art en particular és un llenguatge molt potent on ens permeten als pacients i als professionals treballar llenguatges creatius que ens deixen experimentar des d'altres llocs com és l'emoció, com és la identitat i no només des del diagnòstic mèdic. Que heu escollit aquests noms, l'Alberto ha escollit del amanecer al anochecer, un ciclo. La Lourdes ha escollit renacer. En Josep Maria ha escrit disfrutant molt. A l'Obi, existència. En Joan ha escrit descobriment. I en Cristóbal, el viaje. Per mi, com a mediadora cultural, l'experiència de participar tant en el disseny com en la implementació del projecte del Cor del Museu ha sigut una oportunitat de riquesa, d'ampliar els meus coneixements en relació a les obres, sobretot amb l'oportunitat de repensar-les, de tornar-les a mirar acompanyada d'algú que té aquesta mirada clínica, algú que posa l'èmfasi en aquesta qüestió de la salut cardiovascular. Intentar sempre posar èmfasi en el que hi ha disponible, en el que encara es viu i no pas en aquesta part del que s'ha trencat o el que no hi és, sinó reforçar els recursos i que aquestes persones que podien participar d'aquest espai poguessin d'alguna manera reforçar aquesta agència en el que és la seva pròpia salut i el seu propi recorregut personal després d'haver sobreviscut a una experiència com és una aturada cardíaca. Penso que per ella ha estat una vivència excepcional que no s'hagués donat en cap altre entorn per poder treure tot el que estava vivint, com ho estava gestionant i al compartir-ho amb altres persones que han estat passant el mateix procés, crec que l'ha ajudat moltíssim a fer front a la malaltia, al que han viscut i a transitar per ella, a perdre les pors segurament, quan ets una persona molt introvertida i que penses que està tot bé, que no passa res, que tot va fantàstic i no vols expressar realment com et sents, l'excusa de l'art ha estat el mitjà més fàcil per ells per poder extreure totes las seves emocions. Per tant, crec que ha sigut fantàstic. Lo que más me ha aportado a nivel personal, yo creo que ha sido, por un lado, sobre todo la capacidad de reflexión y de introspección que hemos ido haciendo a través de las prácticas. También ha ayudado, lógicamente, con los cuadros y con el arte.
Y por otra parte también pues el conocer a otras personas que han pasado pues una experiencia similar y bueno, pues apoyándote también un poco en sus experiencias. El projecte del Cor del Museu és un projecte que consisteix en 10 sessions que es fan en 8 setmanes. Cadascuna d'aquestes sessions es treballa en temes diferents, des de nutrició, psicologia i estat emocional, salut, rehabilitació, exercici i perspectiva de gènere també, no? Que creiem molt important tractar aquests temes perquè la gent els conegui, no? Que les dones tenim una expressió diferent de la malaltia i que se'ns ha de tractar d'una manera específica, no? I cal molta recerca en aquest àmbit. La idea és que nosaltres veiem si una intervenció basada en l'art combinada amb salut doncs millora l'estat emocional d'aquests pacients que han tingut una aturada cardíaca extrahospitalària. El hecho de tener una rutina, de compartir la experiencia con personas que han pasado el mismo que a mí, de conocer a gente muy implicada que nos ha ayudado mucho mediante pues, las obras, las charlas, hemos podido pues, hacer un grupo que mediante las obras pues, hemos podido exponer nuestros problemas, nuestras dudas, nuestros temores. Crec que és important la qüestió relacional. Com la mediació és una part, però realment el grup, no? El que ha sigut la força del grup, el que ha passat en aquest intercanvi, amb com entre totes s'ha anat teixint aquesta relació, ha sigut realment on he pogut mesurar l'impacte de la intervenció. No? Jo podia venir amb una previsió, però després de les trobades passaven coses que eren totalment inesperades, que realment donaven sentit en aquesta experiència, no? I que era el mateix teixit grupal que feia aquesta xarxa de suport i d'acompanyament, que el que prometia era l'adherència en aquest tractament, no? En aquesta proposta de rehabilitació que oferíem des del museu. Bueno, m'ha donat a aprendre moltes coses que desconeixia. M'han passat molt bé. Bueno, m'ha agradat tot. I sobretot, com que sabeu que la part esquerra jo la tinc limitada, he tingut ajuda de tothom. De altres, de tothom. Tothom m'ha ajudat perquè, bueno, l'equilibri és el que és i l'enfermetat és la que és. Nosaltres encara estem en la primera fase del projecte, hem treballat només amb el primer grup, però sí que tenim feedback dels pacients i els seus familiars que han notat un canvi envers la seva situació basal abans del programa, que es troben millor, que estan més animats, que tenen més ganes de fer coses i que els han vist un canvi d'actitud i de manera d'estar i de ser. Coneixen millor internament. Jo diria que estic més calmat i amb més bones sensacions. Jo he notat una millora brutal amb el meu germà en quant a capacitat de comunicació, d'expressió de sentiments, i aleshores a partir d'aquesta experiència doncs ell valora molt la família. A mi, per exemple, em truca 3 vegades al dia. No sé, és una cosa que m'omple tant, saps? És el meu germà, és la mateixa persona, però que s'ha obert, saps? S'ha expansionat. Ha estat com una resurrecció, però d'ell com a persona. Per mi ha estat fantàstic. Dono les gràcies al clínic, al museu, a tots. Me ha gustado. Cuando fuimos en Montjuic hicimos estiramientos, que me encanta el deporte. En día a día me encuentro más optimista. Para las personas que han pasado por todo esto es algo muy bonito que poder hacer cosas. Claro que ha sido como algo rehabilitador para mí, empezar a recordar más cosas. Has empezado a recordar más cosas. Al principio tenía un poco de dudas de si va a poder aguantar todo eso porque también estamos hablando de un tema de daño cerebral y he sido gratamente sorprendida de ver que no solamente que lo estaba aguantando sino que estaba aprovechando muy bien esta terapia, ¿no? Este proyecto. He visto cómo se ha abierto, se ha dejado llevar y ha dejado ver cosas que antes no dejaba ver, ¿no? Además he podido participar con él y nos ha ayudado a los dos porque hemos podido reflexionar más a través del arte, hemos podido profundizar más y ver la vida quizás desde otros puntos de vista que hasta ahora no los teníamos como referentes, ¿no? De tot el que
heu entregat aquí, de tot el que heu compartit. Per mi ha sigut un regal en majúscules, per ell també. Estic molt agraïda a la generositat i al que ha passat d'aquesta manera tan misteriosa com és la vida. No? Remarcar aquest potencial de les arts com una eina de rescat de la presència, no? Com les arts ens han permès estar presents i fer palès la vida i l'experiència personal com a recursos disponibles per poder seguir endavant, per poder trobar aquestes altres alternatives, vies, fórmules que ens facin estar presents. És sobre l'Ariadna i el paper tan important que ha jugat en aquest programa. Jo he al·lucinat, és a dir, els coneixements que té, la passió amb la que viu ella a l'art i com això és capaç de transmetre a gent que som ni aficionados. Aquesta figura, en aquest cas la d'Ariadna, ha jugat un paper molt important en el cas d'això, de cada setmana venir amb més ganes de descobrir més coses i de descobrir-me a mi mateix també a través de les obres. Llavors, crec que més que una reflexió, jo crec que és una cosa que m'agradava dir. Sé que se'n recordeu de vosaltres, i nosaltres ens recordem de vosaltres. El cor del museu en un record molt especial i enriquit. I aquest és el resultat. Llavors, sí, és veritat que queda molt recorregut en blanc. Això és molt bona senyal. Estic content perquè tant el MANAC com el Clínic han portat aquí grans professionals i que això te fan veure la vida de diferente manera. He hecho, creo que un buen trabajo, para mí os llevo adentro. Y nada, que eso, agradecimiento total. Estic molt content d'haver participat i animo a tota la gent que hagi patit una aturada cardíaca a participar en aquests projectes, que ajuden molt. O sigui, l'art heu vist que dona una sèrie de possibilitats infinites de tot tipus, de connexió, però també de desconnexió, d'imaginació, de racionalització. Tot això us ho emporteu. I aleshores acaba la fase intensiva, però el museu us pot anar acompanyant, l'art us pot acompanyar. I quina mesura més o millor d'èxit podríem tenir és que totes les persones que hem anat participant renovéssim una miqueta aquesta visió, aquesta sensació de que realment les arts, la cultura, ens permeten arribar a llocs on de forma normal no arribem. Per tant, gràcies a tothom i seguim, no s'acaba, seguim. I quan ho creieu, podeu anar enganxant la vostra cartel·la